Hola a tothom! Arribem ja a la cinquena setmana del curs i, com haureu vist en el vídeo de teoria que us vaig penjar a l'aula virtual, en aquesta setmana el que farem serà crear el nostre sites. Recordeu que aquest curs no té examen final i per poder-lo superar haureu d'anar fent les activitats que us proposem cada setmana i alhora fer una pàgina web sobre el tema que vosaltres vulgueu. Per tant, el que toca ja és començar a preparar aquesta pàgina web, tant l'eina que utilitzarem, en aquest cas el Google Sites, com el tema. El tema ja hi podeu anar pensant, recordeu que és un tema lliure, podeu triar el tema que vosaltres vulgueu. I pel que fa al Google Site, doncs avui crearem aquest espai i veurem les funcions bàsiques que té per començar a crear una pàgina web. El primer que hem de fer és buscar el Google Sites. Penseu, com us vaig dir, que el Google Sites és una eina de Google i per tant hi podrem entrar i ens hi podrem registrar amb el nostre compte d'usuari de Google, el mateix que utilitzem, per exemple, per consultar el Gmail o per entrar en el blog. Si accedim a Google Sites, el més probable és que si encara no teniu cap sites creat, cap pàgina web creat, aquesta part us aparegui completament buida. En el cas que ja tingueu sites creats, com és el meu cas, doncs aquí us apareixeran tots els sites que tingueu. Per crear un nou site és molt fàcil, senzillament heu d'anar al botó Crea, fer clic a Crear, triar la plantilla que volem utilitzar, en aquest cas direm que una plantilla en blanc, tot i que podeu trobar altres opcions, i posar el nom que vulgueu. En aquest cas posaré el nom que estem utilitzant de hashtag en el Twitter. TIC Palau de Mar. Aquí ens apareixerà l'adreça, la nostra adreça, podrem seleccionar altres elements, com per exemple un tema o d'altres opcions que podeu anar explorant, i al final haurem d'escriure el codi que ens apareix per demostrar que no som un robot, sinó que som una persona i que volem crear realment un sites. En el moment que ja hem introduït les lletres o els caràcters que ens indica, fem clic a crear i ja tenim el nostre sites. El primer que veurem, òbviament, serà una pàgina web en blanc i aleshores en aquesta pàgina web haurem d'anar creant, d'anar introduint tots aquells elements que vulguem. En aquesta pràctica el primer que haurem de fer és introduir un text parlant de vosaltres, de quines són les vostres aficions, on estudieu, el que vulgueu. Haurem d'introduir una imatge, haurem d'introduir una taula i haurem d'introduir un enllaç o un hipervincle. Anem a veure com es fa tot això. En primer lloc tenim aquesta pàgina en blanc i el primer que haurem de fer és editar-la. Per editar la pàgina ens hem d'anar a la part superior i fer clic al damunt d'aquesta icona. Penseu que les següents vegades que entreu al vostre sites aquestes icones no apareixeran si no esteu registrats. Per tant, prèviament us haureu de registrar als sites per poder editar la vostra pàgina web. També penseu que aquesta és l'adreça del vostre sites i de fet l'haurem d'utilitzar perquè ja veureu que després l'haureu de penjar en el blog que esteu fent i també penjar-la, enviar-la al Twitter mitjançant un tuit. Bé, com us deia, el que haurem de fer és editar la pàgina, per tant fem clic al botó editar la pàgina i aleshores se'ns carregarà un petit editor. En aquest petit editor ja podem fer tota una sèrie de coses. Podem inserir diferents elements, canviar el format, inserir una taula, canviar el disseny, etc. I també podem modificar tots els caràcters, tots el nostre text que introduïm a la pàgina web. D'aquesta manera ja podem començar a escriure el nostre text i a continuació el que farem serà veure com podem introduir una imatge. Quan hagueu introduït el text, podeu posar el cursor en el lloc on voleu introduir la imatge, fem clic a insereix, fem clic a imatge i aleshores ens dona diferents opcions, com per exemple penjar una imatge des del nostre ordinador o buscar una imatge d'internet.
En aquest cas ja tinc preparada una imatge en el meu ordinador. Penseu que qualsevol imatge que pengeu heu de tenir permís per fer-ho, per tant, si la busqueu a internet heu d'assegurar-vos que és una imatge que té una llicència Creative Commons que us permet utilitzar-la, i en el cas que sigui una imatge que hagueu fet vosaltres, doncs no hi ha cap mena de problema perquè la pengeu a internet. Veieu, ja tinc la imatge penjada, senzillament la selecciono, li dic d'acord i ja m'apareix la imatge en la meva pàgina web. Quan selecciono la imatge m'apareix una petita barra d'eines en la qual puc decidir diferents aspectes de la imatge, com si la vull centrar, la vull justificar a la dreta, la vull justificar a l'esquerra, canviar-li la mida, etc. etc. Bé, aquest és el primer pas que heu de realitzar. El segon pas consisteix en introduir una taula. Per fer-ho heu d'anar al menú taula i seleccionar insereix una taula. I a partir d'aquí li hem de dir quantes files i quantes columnes volem que tingui la nostra taula. En aquest cas faré una taula de 2x2, en la qual el que faré serà introduir el meu Twitter. Poso aquí Twitter i en aquest espai posaré l'adreça del Twitter que ja tinc preparada. Copio l'adreça del Twitter i l'enganxo. Aquí puc posar un títol, per exemple, espais virtuals, i per exemple el que podríeu fer vosaltres és crear una taula en el que apareguin tots els vostres espais virtuals, el vostre Twitter, el vostre blog, el vostre sites, etc. Per exemple, el que farem és posar espais aquí i aquí posarem adreça. Bé, doncs com veieu ja tenim la taula creada. A partir d'aquí el que podem fer és modificar aquesta taula, inserir noves files, eliminar files, inserir columnes, etc. I finalment el que haurem de fer és crear un enllaç o un hipervincle. Per exemple, en aquest cas puc seleccionar la paraula Joan i en aquesta paraula crear un hipervincle. Per fer-ho me n'he d'anar a la icona enllaç i veureu que quan faig clic a la icona d'enllaç senzillament em permet enllaçar a d'altres pàgines d'aquests sites o amb una adreça web. Per tant, com que faré un enllaç a una adreça web externa als sites, selecciono adreça web i ja senzillament he de copiar aquí la URL. Per exemple, enllaçaré en el meu Twitter, copio, torno a la casella per crear un enllaç i enganxo. Faig clic d'acord i ja tinc l'enllaç creat. Ara, quan em posi al damunt i faci clic, veieu que ja m'apareix la destinació de l'enllaç. Bé, amb això ja hem vist quins són els 3 elements que hem d'introduir per fer les activitats d'aquesta setmana. Hem d'introduir una imatge, hem d'introduir una taula i hem d'introduir un enllaç. Quan tinguem fet això, senzillament el que haurem de fer és seleccionar la URL del nostre site, anar al nostre blog, fer un escrit de 50 paraules com a mínim que contengui, perdó, de 50 paraules no, de 100 paraules com a mínim que contingui aquest enllaç. I posteriorment haureu de fer dues piulades al Twitter, una de les quals també contingui l'enllaç al vostre site. Quan haguem acabat, podem desar i ja tenim la nostra pàgina web creada. Espero que aquest tutorial us hagi anat molt bé.